Tot comença aquí, en el moment òptim, al lloc precís, a les mans adequades, en els cicles de la natura, el dia i la nit, els equinoccis, els cicles lunars i les energies que la natura genera i regenera en cada moment i estació. Tot comença aquí, en aquest indret, a la nostra seu, envoltats de les bondats d'aquesta natura que rebem per compartir. Tot comença a la nostra ment, en la visió i la passió del nostre fundador, Idil Lizcano, pioner fa 40 anys del concepte holístic de bellesa. En el saber i l'experiència adquirits, després de tot aquest temps creant fórmula rere fórmula, essència a essència. Tot comença a la nostra ment, per prendre cos. Alquímia sublima els més excel·lents principis actius, els millors olis essencials i les seves propietats cosmètiques, energètiques i emocionals. A cada gota, Alquímia condensa el poder transformador de la natura en estat pur, amb el saber i l'experiència. Creant noves fórmules per productes més efectius, més naturals i més respectuosos. Portant així el poder transformador d'Alquímia als millors espais i cabines de bellesa de més de 20 països a tot el món. I arribar així ànima. Així és com Alquímia transcendeix el concepte clàssic de cosmètica per convertir-se en una experiència única de rituals de bellesa i cosmètica emocional. Alguna cosa màgica succeeix quan connectem cos, ment i ànima. Alquímia, pioners en cosmètica natural i holística.